La nueva normativa de la Autoridad Portuaria de Balears entrará en vigor el próximo día 15. Només un vaixell podrà fer la maniobra de atracament a l'hora en els ports d'Eivissa i Formentera. Així, no estaran permeses les sortides de diversos vaixells a la mateixa hora. Ara sortirà un ferri cada 15 minuts. Mejor, porque así no tienes que esperar, que a veces llega y acaba de irse y tienes que esperar media hora o más. Segons l'Autoritat Portuària de Balears, la mesura es pren per motius de seguretat, ja que és una línia molt concorreguda i que aglutina el 20% del trànsit marítim de passatgers de tot l'estat. És una línia excepcional a nivell de tot el sistema portuari. Jo no sé si significava el 20% de botxes el transport de passatgers a nivell de l'estat. Una mesura que suposarà la reducció de freqüències en la línia entre les dues illes, encara que s'assegura el servei cada quart d'hora. En el trayecto hemos encontrado un barco que como que venía de Formentera para Ibiza y luego otro que nos seguía a nosotros y la verdad que no había mucho tráfico marítimo. Amb la nova normativa només sortiran 4 vaixells cada hora, quan abans podien sortir-ne fins a 8. Autoritat Portuària no considera que aquesta mesura sigui perjudicial per al servei perquè l'ocupació de cada vaixell en temporada alta no arriba al 40%.